visibilització del català en les relacions interpersonals. Aquest és el principal objectiu de Voluntariat per la Llengua, un programa impulsat per la Generalitat i pel Consorci de Normalització Lingüística amb diverses iniciatives que compten amb la col·laboració de particulars, entitats i establiments comercials. Una d'aquestes iniciatives són les parelles lingüístiques, que també funcionen aquí a l'Hospitalet i que han estat molt ben acollides per la població. Alba Conesa, bona nit. Hola, bona nit. Són parelles per millorar el nivell de conversa en català, no? Sí. Són parelles formades per una persona que habitualment parla català, que parla català amb fluïdesa, i una persona que coneix la llengua però que no se sent prou segura per utilitzar-la habitualment. Pot ser voluntari qualsevol persona que tingui aquests interessos que hem comentat i que sigui més gran de 18 anys. I aprenent, quin nivell de català s'ha de tenir per poder participar? A veure, si és un alumne dels nostres cursos, es pot inscriure a partir del bàsic 3, que seria que ja ha fet 90 hores de català. Quan ja comença les 45 següents es pot inscriure. I si no, una persona, a veure, si no cal ser alumne dels cursos, evidentment, pot participar-hi qualsevol. Per tant, una persona que pugui parlar, però li falti allò, aquella miqueta de decisió, aquella miqueta, aquell punt, per decidir-se d'entrar als llocs parlant en català. Thank you.
vols és que ajudar a gent que aprenguin a parlar bé el català i si ells tenen ganes de fer, doncs val la pena perquè moltes vegades es troben que, no sé, ells volen parlar en català i la gent els contesta en castellà o amb ells també els hi fa com una mica de cosa llançar-se a parlar i d'aquesta manera, doncs, bé, si diuen coses que no estan bé, ja les anem corregint o sentint-me a mi, ella també em va aprenent. Primer per integrar-me, perquè a mi m'agrada, i quan viatjo, m'agrada informar-me una mica de la zona, del costum, d'aprendre coses noves, i per això d'integrar-me en la comunitat, d'aprendre coses noves, aprendre el costum de la gent d'aquí, i després perquè suposo que també em servirà per trobar feina, les dues coses al mateix temps. La Rosa és la millor de totes, perquè després de... només que m'ajuda a aprendre a parlar i de començar d'agafar aquest costum de parlar català, perquè la meva zona més es parla castellà. I això de trobar persona per parlar, per comunicar-me en català, costa una mica i la Rosa m'ajuda moltíssim. I només que m'ajuda a parlar, m'ajuda una mica amb la història de Catalunya, de coses de Barcelona, moltes coses.